El gran Pedro Pan. Bon dia a tots i a totes. Benvingut, benvenides aquí a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. El president, en aquest cas Pedro Luis Cano Moreno, Soraya Santa Lucía Rubio i el secretari, efectuarem l'acte. Evidentment, se constituye la mesa d'edat. El president, en aquest cas jo, exposo que ha estat constituïda la mesa d'edat formada per el regidor electe més jove, la senyorita Soraya Santa Maria Rubio i el secretari de la corporació d'acord a l'article 195.2 de la llei electoral, que també està present l'interventor, el senyor Francesc, per a tots els presents i, evidentment, per als ausents. De nou, bons dies a tots i a totes. Bienvenidos y bienvenidas a este Ayuntamiento Casa de Todos, un lugar que no solo pertenece a los partidos, sino que por defecto es la Casa Universal donde se defienden los valores de la democracia. Reitero de nuevo la bienvenida a este acto de constitución del Ayuntamiento elegido por el pueblo que regirá el destino de nuestra ciudad durante los próximos 4 años. Quisiera recordar alguna estrofa de la canción del cantautor Jaume Sisa, Quan Sabel Neit pot sortir del sol. O bienvingut, paseo, paseo, ahora ya no falta ningú, o posessi. Ya m'adono que tan sol y faltas tú. También pot venir si vol, t'esperem. I allò per tot. El temps no conta, ni en espai, ni en espai, qualsevol nit pot sortir el sol. Atienza Martínez, Antonio. Calzado Pastor, Joan. Cano Moreno, Pedro Luis. Clavera Catalán, Salvador. Sí, prometo, per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada, sense la renúncia explícita a la reunificació dels països catalans. Duarte Aparicio, Maria. Espanyol Cornet, Gemma. Ferrer Escobar, Bàrbara. Entiendo que en un acto formal como es una toma de posesión, decir que en una democracia como es el Estado español, que hay presos políticos, no debería ser aceptado y casi conste en acta, por favor. Deixen constància d'aquesta observació.
En este caso se acepta, pero tendría que ser una cuestión muy rápida porque no podemos entrar en un debate de réplicas y contrarréplicas. De acuerdo. Ferré, Escubá, Bárbara. Furnés, Martínez, Jonathan. González Sáez, Mireia. Grajera Velaz, Dimas. Sí, juro y me comprometo a trabajar en la defensa de los valores constitucionales, en la defensa de la libertad y en la defensa del pueblo. Jiménez González, María Petra. Sí, prometo. La Roya Gordo, Nuria. Moreno Jorge, Ana Belén. Sí, prometo. Montero Cos, Lidia. Sí, prometo. Núñez Amela, Samuel. Para imperativo legal, sí, prometo, sense renunciar y a plena fidelidad al mandat popular, subjecte de las urnas, del meu país, de toda la gente que, malgrat la violencia y la repressió, lluita para la democracia, la libertad y la república catalana. Padilla Martín, Miguel. Sí, juro. Padó Samat, Blanca. Sí, juro. Parlón Gil, Nuria. Sí, juro. Rodilla García, Álvaro. Sí, juro. Rodríguez Palacios, José Antonio. Sí, juro. Salgado Marcilla, Daniel. Sánchez Téllez, Jesús. Prometo por el imperativo legal y trabajaré para la constitución del sistema y de clase social. Santa Lucía Rubio, Soraya. Sí, prometo. Serrano Ortín, Esteban. Sí, prometo. Suárez Pizarro, Antonio. Sí, prometo. Finalmente, Tobar Funes, Salvador. De nuevo preguntaré ahora, ¿quines llistes electorals presentan candidat? El president pregunta a continuació. Sí, por tal. Esquerra Republicana presenta candidat. Manifestem que presenta candidat. Molt bé. En Comú Podem presenta candidat. En Comú Podem presenta en Jonathan Fornés i direm les explicacions després. Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, presenta candidato. Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, presenta candidatura en la persona de Dimas Grajera Velaz. PSC, candidatura de Progrés, presenta candidat. Sí, al Partit dels Socialistes presentarem a la Núria Parrón i després explicarem i posicionarem el vot en la posterior torre de rèplica. Sí, si alguna de les candidatures vol explicar el motiu de presentar candidat, ara és el moment. Sí, nosaltres des d'Esquerra preferim fer ara un torn i després el farem al següent. El proceso sumarísimo de urgencia contra los acusados por el supuesto delito de rebelión militar, fallamos, que debemos condenar y condenamos a los acusados por los sucesos revolucionarios de octubre. Esta es la sentencia que condena a mort l'alcalde de Esquerra Republicana, Celestí Boada, l'any 1939. Diuen que la història és cíclica. El republicanisme sempre va prioritzar el bé comú i el benestar de les persones per sobre de qualsevol altre valor. La República va impulsar una important renovació progressista i avui també volem donar resposta als grans reptes globals de país que ens enfrontem. Reptes en l'educació i cultura, sostenibilitat, en habitatge, feminisme. Des d'Esquerra Republicana volem avançar i encara aquests reptes. Somiem amb una ciutat de i per les persones,
una ciutat on poder aprendre, intercanviar i compartir per enriquir la vida dins de la nostra diversitat. En l'educació, implicant-hi tot el teixit associatiu, obrint els espais de la ciutat, donant contingut educatiu i cultural al temps de lleure de la nostra gent, connectant educació i cultura per tal d'aconseguir generar un esperit crític d'autonomia als nostres joves, per generar condicions de plena igualtat entre ells, propiciant el coneixement de l'altre, el diàleg, com a camí per conviure-hi. La mobilitat és un altre àmbit on hem de ser valents, on hem de prendre decisions amb empenta, hem de ser capaços de donar un salt endavant en la reducció d'emissions, fer de Santa Coloma una ciutat 30, incentivar l'ús del transport públic. En definitiva, donar prioritat al vianant enfront al tràfic, fent de la ciutat més segura i més saludable, on els nostres veïns i veïnes puguin tornar a ocupar els carrers. Polítiques per augmentar el parc d'habitatge amb protecció social, de limitació dels preus de lloguer, de rehabilitació d'habitatges, prioritzant mesures en millora en l'eficiència energètica i obrint la porta a solucions innovadores a aïllament d'edificis, en l'autoabastament d'energia i desenvolupar-ho de manera prioritària en els edificis públics. Millores també la gestió de la recollida de residus per tal d'augmentar els percentatges en reciclatge a la ciutat, d'aprofitament i sobretot d'economia circular. En definitiva, somiem amb una Santa Coloma orgullosa de les seves arrels, amb una mirada de futur, un futur que entre tots creguem possible. I des d'Esquerra pensem que justament això el que dona significat al terme de la República, tal com han fet els nostres avis, somiar en un futur habitable, en una ciutat habitable, prioritzant el bé comú i el benestar dels nostres conciutadans. Creiem que qui millor pot representar i dur a terme aquest programa és el candidat d'Esquerra, el Sam Núñez. Gràcies. Sisplau, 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 rogaría una mica de silenci. A continuación el señor secretario irá cridant un a un a tots els regidors i regidors. Atienza Martínez, Antonio. Calzado Pastor, Joan. Clavera, Catalán. Duarte Aparicio, María. Español, Cornet, Gemma. Ferrer, Escobar, Bàrbara. Fornés, Martínez. González, Sáez, Mireia. Jiménez González, María Petra. Moreno Jorge, Ana Belén. Rodilla García Álvarez. Rodríguez Palacios, José Antonio.
Salgado Marcillo. Sánchez Tellez. Serrano. Santa Lucía Rubio, Soraya Pedro Luis. Jonathan Fornés Martínez. Nuria Parlón Gil. Dima Grajeda Vera. Nuria Parlón Gil. Jonathan Fornés Martínez. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Samuel Núñez Amela. Reiteraría otra vez lo de los móviles, por favor. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Dima Granguera Velaz. Jonathan Fornés Martínez. Nuria Parlón Gil. Dima Grajera Velar. Samuel Núñez Amela.
Parlón Gil. Samuel Núñez Amela. Nuria Parlón Gil. Dima Grajera Tela. Nuria Parlón Gil. Nuria Parlón Gil. Esto es un cantado y lo cerramos. El resultat seria el següent: Núria Parlón Gil, 17 vots; Dimas Gajera Velaz, 4; Jonathan Fornés Martínez, 3; Samuel Núñez Amela, 3. Queda proclamada por mayoría absoluta la señora doña Núria Parlón Gil. Des d'Esquerra Republicana volem construir la república des de la ciutat, des de Santa Coloma de Gramenet, amb humilitat. Nosaltres som, sens dubte, els que millor representem aquesta voluntat de república i que creiem en els valors republicans per fer-los efectius i reals. Estem convençuts també que en aquest camí trobarem més complicitats tant a dins d'aquest ple com als carrers de Santa Coloma. Però no voldria acabar sense fer menció a qui avui en dia està barrant el pas a la resolució democràtica del conflicte polític que tenim a Catalunya i també a Santa Coloma, que no és altre que el partit del govern de l'Estat i també de l'actual govern de la ciutat. És el mateix partit que fa bandera de la democràcia, però que a l'hora de la veritat signen el 155 i també la suspensió de diputats i senadors elegits democràticament per més d'un milió de persones i que van concórrer a les eleccions seguint les regles de joc establertes per ells mateixos. Per això des d'aquí cridem a continuar amb la mobilització cívica, pacífica i permanent, i també a continuar amb el diàleg. I tal com va dir en Jordi Cuixart ara fa uns dies, en la finalització de l'infame judici a la democràcia, ho tornarem a fer. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Farem una lectura d'un petit manifest conjunta. Moltes gràcies, president. En primer lloc, volem fer una salutació a totes les persones, a tots els amics i familiars que ens acompanyeu en aquesta sala de plens, també en altres dependències municipals i a les persones que ens veuen per streaming. Avui comença un nou mandat municipal. La ciutadania, en la seva expressió de democràcia, ha decidit les persones que conformen aquest ajuntament. Això fa que avui sigui per a nosaltres un moment especial, on abocar algunes idees i alguns records que ens han fet arribar fins aquí. Avui recordem des d'aquest grup les diferents trobades que vam tenir fins a la construcció d'aquest espai polític ampli, dinàmic i engrescador, ara fa aproximadament 2 anys. Moments que van ser l'inici en la qual vam començar a pensar plegats i plegades i a dibuixar les línies estratègiques que definiran durant aquests 4 anys el nostre projecte municipal. Sempre amb un peu connectat al carrer i amb la ciutat. Fent memòria d'aquelles primeres trobades i de tot el que ha vingut després, és impossible per a nosaltres oblidar el paper que han jugat certes persones referents amb gran recorregut polític a la ciutat i d'altres que no tenen tant recorregut, però tenien la mateixa il·lusió de que arribéssim al punt al que estem ara.
construint organització, construint ciutat, fent feina a la institució sense deixar de batallar al carrer. Sempre totes al costat de totes, donant-nos suport i creixent plegats i plegades. Com dèiem, avui comença un nou mandat municipal. Un nou mandat que la gent d'En Comú Podem l'encetem des de l'oposició perquè així ho hem valorat i ho hem aprovat a la nostra assemblea. No defallim perquè també es fa ciutat des de l'oposició i la nostra voluntat és clara i ferma. Nosaltres hem estat clau per fer avançar Santa Coloma des de l'esquerra transformadora i així ho continuarem fent. Creiem en una política municipal que s'assembli a la vida, que sigui discreta, que sigui generosa, que sigui lluitadora, que sigui arriscada i que sigui amable. Que faci de la vida quotidiana un espai també de fraternitat i que posi la vida de la gent al centre de cada política pública que es desenvolupa. Volem i batallarem per aconseguir una Santa Coloma més justa, més verda, més feminista i que sigui radicalment democràtica. En temps de pèrdua de drets, ens cal construir una proposta clara que mobilitzi la gent i que mobilitzi també alhora, per què no, les nostres emocions. Ens cal construir, de forma participativa també, les bases del que ha de ser el nou municipalisme de l'esquerra, de l'ecologia i el municipalisme de les llibertats. Ens cal treballar a peu de carrer per la justícia social, per una autèntica democràcia municipal i per la defensa del nostre territori. El projecte de transformació que impulsem a Santa Coloma Gramenet és un element clau en la política d'aquesta ciutat, una afirmació i un convenciment que estem obligades a renovar i a reforçar tants cops com sigui necessari per a complir un objectiu que és ben senzill. Ser útils. Potser per a altres forces polítiques fer política de la ciutat és secundari, és una cosa complementària. Per al nostre projecte la ciutat se situa al centre de tot i és el nucli fonamental de l'acció política. Perquè per tirar endavant el projecte de les persones, de benestar i de democràcia radical, la proximitat per a nosaltres és imprescindible. Avui en dia identifiquem molts elements de l'esquerra i de l'ecologisme, com deien els processos de transformació que ha viscut Santa Coloma, que ha viscut la nostra ciutat. Tot i així, nosaltres reconeixem que la Santa Coloma d'avui seria millor i seria diferent si haguéssim tingut una representació superior a la que hem tingut fins ara. Això és així. Allà on participem i deixem la nostra empremta, una empremta que volem que sigui molt més clara d'ara en endavant a la nostra ciutat. Actuant a partir d'ara des d'una altra perspectiva, però amb la mateixa voluntat de sempre, d'articular alternatives de canvi real a Santa Coloma. Així mirem el futur sobre bases noves. Entre d'altres coses, perquè si avui fem una anàlisi de la realitat social dels nostres barris, veiem que tot ha canviat molt i que tenen ja poc a veure amb les realitats socials que hem deixat enrere. Avui ens trobem amb un grau de complexitat als teixits socials sense precedents. Evidentment, això, en una ciutat com Santa Coloma, genera noves oportunitats. Però malauradament també hem de fer front a una situació diferent on les persones i les seves expectatives de futur es troben en un context de precarietat i d'incertesa que fa anys eren difícils d'imaginar. Tenim un repte com a representants de la ciutat. Tenim el repte que tot això es tradueixi en refer les xarxes de solidaritat entre les persones. Que tot això signifiqui un avenç i que els colomencs i les colomenques puguin tirar endavant els seus projectes de vida aquí, a la ciutat. També tenim el repte de respondre a tot plegat amb una actitud política que d'una banda ha de ser profundament inconformista, de rebel·lió davant les injustícies i d'altra banda ha de tenir capacitat constructiva, de tirar endavant alternatives tan innovadores i tan creatives com faci falta. Per tant, hem de vincular tot això a la vida política, a un projecte de ciutat on tots els projectes de vida siguin possibles en igualtat de condicions i també en clau de sostenibilitat. Des d'En Comú Podem creiem en el paper important que juguen avui en dia en lluita per defensar els nostres drets socials i també els nostres drets nacionals. I és que ens ho juguem tot. Creiem que les persones organitzades en ciutats democràtiques tenen un potencial solidari i transformador que trenca les tendències actuals que posen preu fins i tot a les pròpies relacions humanes. Creiem que Santa Coloma té prou creativitat social i política com per forjar en el futur un procés constituent alternatiu. Creiem que tenim una oportunitat i que l'hem d'aprofitar, plantar cara i disputar el futur. Ens deixarem la pell per blindar la defensa dels drets socials de les persones per tal de garantir la nostra dignitat. Lluitar per una veritable revolució democràtica a Santa Coloma, afavorir la participació real de la ciutadania en tot allò que ens afecta. Exercir una proposta de reactivació econòmica i laboral que superi el vell model que ha portat a la crisi, el de l'economia especulativa insostenible amb l'atur i l'ocupació precària. Continuar treballant
al carrer i a la institució per erradicar qualsevol política o expressió feixista tal com venim fent els darrers anys, aconseguint que el feixisme no tingui representació en aquest plenari. I per fer de Santa Coloma una ciutat oberta sense institucions clientelars, batallar per tal que no es posi aquest ajuntament al servei d'un partit polític i que reconeguin el treball i treballin colze a colze amb aquelles entitats ciutadanes que defensen els nostres drets i les nostres llibertats a la ciutat. I en aquest ple de Constitució volem reconèixer la feina feta de totes les entitats del tercer sector de la ciutat i de tantes entitats que han estat clau a l'hora de parar el cop en aquests anys de crisi tan dur. I això només és el començament. Per això el nostre vot ha estat pel nostre candidat Jonathan Fornés, perquè ens comprometem a seguir treballant de valent a l'Ajuntament, als barris, a les places i als carrers per tal d'articular alternatives des de la implicació ciutadana al costat de la gent i dels barris de Santa Coloma. Però no podem ni volem fer en solitari. Seguirem treballant durant aquests 4 anys per la unitat de les forces de l'esquerra a la ciutat a molts nivells i fins allà on sigui possible, per aconseguir en el futur un canvi de les majories socials que acabi transformant aquest govern municipal i acabi fent de la ciutat un espai de compromís i de canvi. Fem Santa Coloma de gran manera una ciutat exemple de la construcció del bé comú. En aquest sentit, camí cap a la dignitat de la gent d'en Comú Podem, som i serem un instrument més, però un instrument insubstituïble. A continuación, Partido de la Ciudadanía, Ciudadanos, señor Dimas Grajeras. Gracias, presidente. Felicidades y enhorabuena por su estreno hoy en la mesa de edad. Buenos días a todo el mundo. Cuatro años después nos encontramos de nuevo aquí, nos encontramos algunos viejos conocidos, las entidades, muchos vecinos que representan a nuestra ciudad, en un día que yo creo que más allá de los resultados es un día grande para la democracia y para la democracia de nuestra ciudad. Hace 4 años nosotros nos presentábamos por primera vez, pero teníamos representación por primera vez en este ayuntamiento y en aquella investidura hicimos lo que hemos hecho hoy. Los ganadores fueron el Partido Socialista, Núria Parlon fue investida alcaldesa como va a ser hoy. Hemos aplaudido, nosotros reconocemos porque creemos que dignificar la democracia también es reconocer a los ganadores en comicios, más allá de todas las disputas que hemos tenido y que seguro que tendremos. Les decía que hace 4 años entrábamos por primera vez y desde entonces hemos multiplicado los apoyos que tenemos en la ciudad, hemos ampliado, ahora que está tan de moda esta palabra, hemos ampliado la base social también en nuestra ciudad y aquel partido que no tenía representación, con mucho trabajo desde la oposición, ha conseguido crecer y ha conseguido ser ahora el segundo partido de esta ciudad y nos tocará, por tanto, liderar la oposición. Por eso hemos querido presentar candidatura, porque nosotros consideramos que otros modelos de ciudad son posibles, todos los modelos de ciudad son válidos y además en muchas ocasiones pueden ser compatibles. Queríamos presentar la candidatura por todos esos apoyos que tenemos en la ciudad y que ustedes tengan una mayoría, pues miren, al final son los resultados que hay, pero a nosotros, más allá de que nos tiremos 4 años dándole golpes al reloj de arena para que pasen pronto y que haya otros comicios, lo que vamos a hacer es seguir trabajando igual de duro que hemos trabajado estos 4 años. Sabemos que desde la oposición tenemos una oportunidad para cambiar las cosas. Sabemos, lo decían anteriormente, que desde la oposición también se crece, también se hace ciudad, también se puede colaborar a solucionar los problemas de nuestros vecinos y eso es lo que nos va a guiar. Y además, permítannos enorgullecernos que en muchas ocasiones consideramos que hemos conseguido marcar la agenda política de esta ciudad, que propuestas que en un primer momento se rechazaban, después aparecían como promesas electorales del Partido Socialista, con lo cual lo que nos va a tocar ahora es fiscalizar que aquellas promesas, que aquellas denuncias que hacíamos y cogían forma de propuesta en estos años se cumplan. Y miren, si quieren, yo les puedo ir diciendo, les puedo desgranar más o menos cuáles van a ser las líneas, lo que no es nada nuevo, es lo que hemos defendido en campaña, lo que hemos defendido en oposición, por si tienen a bien. Yo en el año 2015 dije que el programa electoral de Ciudadanos
se ponía a disposición del gobierno, porque estoy seguro que en todos los programas se pueden aprovechar ideas, se pueden aprovechar proyectos que al final pues enriquecen nuestra ciudad. Nosotros creemos que en una ciudad que se centra en las personas, como liberales creemos que no puede haber la presión fiscal que hay ahora mismo en esta ciudad, también creemos que la educación de 0 a 3 años debe ser gratuita, también consideramos que se debe apostar por la construcción, también lo han dicho anteriormente, de vivienda social en nuestra ciudad, porque no puede ser que destinemos las cantidades que destinamos a Gramepar y que esto nos revierta en construcción de vivienda social o que tengamos un alquiler social para que nuestros jóvenes no se vayan de la ciudad. En definitiva, defendemos ser más diligentes en el uso, en la gestión del dinero público para poder invertir en quien más lo necesita. También, como no, vamos a velar por la gestión del día a día. Son temas recurrentes, pero nosotros consideramos que se debe poner el foco, se debe poner la atención y se debe mejorar la limpieza, la seguridad, el mantenimiento urbano, incluso la gestión del tráfico en nuestra ciudad. Y en esta legislatura creo que tenemos una oportunidad también para ganar el futuro. Hay grandes proyectos que se vislumbran. Nosotros defendíamos que haya una ciudad digital, que la interacción de las personas con la administración pues pueda verse en entornos digitales y esperamos que de ahí, creo que es un punto de acuerdo que podríamos compartir con mucha gente, de ahí pudiese salir un proyecto que al final hiciese avanzar en esta línea en nuestra ciudad. O, por ejemplo, hay proyectos que compartimos como el proyecto de la ciudad termal. Nosotros lo que proponemos es que haya un gran pacto de ciudad donde estén todas las entidades y todos los partidos políticos representados, dado que un yacimiento de aguas no es activo de ningún partido y creo que deberíamos blindarlo de esta forma. En temas urbanísticos, yo al gobierno lo único que le pido es valentía. Le pedimos valentía para desbloquear la reforma del Paseo Alameda, le pedimos valentía para desbloquear el proyecto del centro de la Vila o para después de muchos años también que se llegue a un acuerdo sobre Canzam que realmente pueda aunar un consenso. Nosotros, se lo decimos claramente, compartimos muchos de sus proyectos y tendrán a Ciudadanos al lado, pero son ustedes los que deben impulsar que estos proyectos se desbloqueen en la legislatura que sigue. Y como saben, en toda nuestra acción política nosotros nos guiamos por el paraguas de la libertad y por el paraguas de la igualdad. La igualdad para que la otorgación de subvenciones sea clara y transparente, para que trabajar en este ayuntamiento pase filtros de mérito y capacidad. Vamos a vigilar muy cerca ya, desde el próximo pleno, los próximos nombramientos. Hay que acabar, lo hemos dicho en campaña, lo seguimos diciendo, lo dijimos como oposición, hay que acabar con los nidos de enchufismo en esta ciudad. Y también ya saben que somos la garantía, somos la defensa de los constitucionalistas en esta ciudad. En este pleno se ha votado, se ha dicho anteriormente, pero también se ha votado por el Partido Socialista, que existen presos políticos, se ha votado no aplicar la Constitución, no aplicar el artículo 155, se han colgado pancartas a favor de referéndums y le queremos decir, no corren buenos tiempos para los constitucionalistas en Cataluña, pero les queremos decir que Ciudadanos va a seguir como ha seguido siempre, como ha seguido desde su fundación, defendiendo esos derechos de los que creemos en la igualdad, de los que creemos en la libertad y de los que creemos en un proyecto común, conjunto entre todos los españoles. Y voy a ir finalizando como empezábamos, con un poco de consenso. Hacemos un llamamiento a todas las fuerzas, sabemos que hay muchas discrepancias, pero yo creo que siempre podemos encontrar un punto común y ese punto de encuentro son las calles de nuestra ciudad, nuestros barrios y nuestros vecinos. Unos vecinos a los que mis compañeros y yo tenemos el honor de representar. Yo hoy me convierto en líder de oposición y en un día como hoy no me quiero olvidar de toda esa gente que ha trabajado por el proyecto de Ciudadanos, muchas veces sin representación, lo decíamos, viendo la televisión y viendo que no teníamos representación y hemos seguido trabajando. Y esto es lo que nos va a motivar para seguir trabajando estos 4 años, para seguir, como les hemos dicho, creciendo desde la oposición. Santa Coloma, ya la conocen todos, es una ciudad plural, es una ciudad diversa, es una ciudad de acogida, es una ciudad con personas con diferentes orígenes, es una ciudad que ha tenido una gran transformación durante muchos años, desde los años 60, y yo creo que el valor de todo esto ha sido que personas diferentes se han puesto a trabajar en objetivos comunes. Como siempre digo, es una ciudad humilde, pero es una ciudad a la que le sobra dignidad. Se han conseguido grandes proyectos, y yo lo reconozco, otros colores políticos, acompañados por líderes políticos que estuvieron en su momento a la altura que merecía aquella ciudad y que han ayudado a esa transformación. Nosotros queremos mirarnos en ese espejo y nos queremos mirar también en esa dignidad que tienen los vecinos de nuestra ciudad.
porque lo que queremos es que estos cuatro concejales que hay aquí de oposición, y espero que el Gobierno, cuando el paso del tiempo dicte si nuestro trabajo ha sido bueno o malo, realmente digan, estuvieron a la altura y tuvieron la misma dignidad que tiene la gente en las calles y en nuestros barrios. Nosotros lo vamos a hacer desde la oposición, liderando esta vez la oposición, pero liderando también una alternativa de futuro para la ciudad que todos queremos. Muchas gracias. A continuación, PSC. Sí, gracias, señor presidente. Presidente por un día, ¿no? Ben contestat, Pedro. Molt bé, bon dia a tots i a totes, els que esteu aquí a, els que esteu i les que esteu aquí a la sala de plens, que ens acompanyeu avui, els que ens esteu veient també via streaming a través del nostre web municipal. Bon dia a tots i totes. El grup socialista ha proposat i ha votat, com no podia ser d'una altra forma, la Núria Parlon com a candidata a l'alcaldia de, del nostre ajuntament. Detallaré a continuació el perquè i intentaré explicar el posicionament del nostre vot. Les eleccions municipals celebrades el passat 26 de maig, crec que hem de començar per aquí, van oferir un resultat concloent, que no deixa cap mena de dubte, no deixa espai a cap mena de dubte. La ciutadania colomenca ha optat de manera aclaparadora amb un 51% dels vots, és a dir, més d'una persona, de cada dues persones han votat pel Partit dels Socialistes i per la candidatura encapçalada per la Núria Parlon, pel projecte encapçalat per la Núria, atorgant-li per tercera vegada consecutiva la confiança per governar la ciutat amb una majoria àmplia durant el mandat que avui tot just ens atem. No obstant això, aquest magnífic resultat no ens ha de fer canviar ni la nostra actitud ni l'enfocament envers el treball en el qual s'ha incidit en constància durant els darrers anys. Cal gestionar aquesta confiança majoritària des de la humilitat, la voluntat del diàleg i amb els peus a terra, fent de la proximitat i l'atenció als problemes reials dels colomencs i les colomenques la nostra única bandera. Aquest és el missatge clar i diàfan que va sortir de les urnes el dia 26 de maig. Confondre amb altre tipus de discurs és precisament no haver entès el que va succeir el passat diumenge 26 de maig. Per això, precisament, és inevitable que expressi, en primer lloc, el nostre agraïment a la ciutadania que s'ha apropat o que es va apropar a les urnes a exercir el seu dret de sufragi. Gràcies als vots de totes i tots, avui ens trobem en aquesta sala de plens 27 dones i homes que treballaran per Santa Coloma des de diferents sensibilitats polítiques, però amb l'objectiu comú de fer d'ella una ciutat cada dia millor. No obstant, a nosaltres ens tocarà governar. Serem, doncs, el govern municipal de tothom, el d'aquelles persones que van introduir a la urna la papereta del PSC encapçalada per la Núria i el d'aquelles que no ho van fer. Governarem per a tothom. La meta és clara i tant de bo ens uneixin més coses de les que ens puguin arribar a separar. Cercarem espais de trobada i intentarem posar remei als desacords. El benestar de les veïnes i dels veïns ha estat, és i continuarà sent, per descomptat, el nostre principal objectiu. 17 regidors i regidores de 27 signifiquen que comptem amb una majoria extraordinàriament considerable de suports entre la ciutadania. Per gairebé 23.000 persones, no deixa de ser una notícia excel·lent que avui el grup municipal socialista presenti de nou a la Núria Parlon com a candidata a l'alcaldia. Resulta una molt merescuda recompensa que respon a la tasca dura duta a terme durant els passats mandats, però també suposa un reconeixement molt respectable amb una manera molt especial de fer les coses. L'equip de govern encapçalat per la Núria ha continuat i continuarà prioritzant les polítiques socials des de la defensa de la igualtat i la justícia social. En moment de crisi i de manca de resposta per part d'altres administracions, especialment per part del govern de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Santa Coloma ha estat al costat de les famílies, oferint especial suport a aquells i aquelles que més ho necessiten, la infantesa i la gent gran. Hem treballat de valent per fer de la nostra ciutat sigui cada dia més amable, més habitable, més justa, més solidària i, sobretot, més igualitària. És la nostra una ciutat intensa, molt densament poblada, que pateix les mateixes problemàtiques de qualsevol municipi ubicat a l'ombra d'una gran metròpoli. En temps d'exigència, immediatesa i xarxes socials hem procurat trobar solucions, mantenir una interlocució fluida amb la ciutadania en general i en el teixit associatiu en particular. La Núria encarna com ningú aquestes qualitats i la ciutadania ho ha premiat de forma incontestable. Negar-ho és negar l'evidència palmària. Negar-ho és no entendre la pulsió social de la nostra vila.
La ciutadania ha avalat sense embuts la seva candidatura, la seva forma de governar i la defensa d'un model de ciutat oberta, inclusiva, igualitària i justa. Ningú podria dir pas que no els hem ni les hem escoltat i que no hem intentat atendre les seves inquietuds i neguits en tot moment. Treball dur, sacrifici, empatia i proximitat real han estat, com deia, principis fonamentals de l'acció de govern de l'equip de la Núria. I insisteixo, entenc que la ciutadania ha entès i empatitzat amb aquest nivell de compromís i amb aquesta manera de fer les coses. Aquests resultats electorals, a més, ajuden a treure conclusions importants que seran fonamentals per encarar el futur que avui tot just iniciem. Santa Coloma ha apostat pel diàleg, la transversalitat, l'entrega incondicional, la generositat en l'esforç quotidià i les solucions. I ha fugit de l'obstinació, l'obstacle intransigent i de l'absència de propostes que resolguin els assumptes que afecten a diari a la nostra ciutadania. Santa Coloma vol solucions, Santa Coloma no vol crispació i ho va demostrar el proppassat 26 de maig. Per això hem tornat a presentar a la nostra candidata, la Núria Parlon, perquè és una molt bona notícia per a la ciutadania que ella i el seu equip segueixin a peu de carrer resonant els problemes que afecten el seu benestar, perquè està avalada per les urnes i perquè garanteix la continuïtat de la transformació social que sense precedents està experimentant la nostra estimada ciutat i que no solament es reconeix a les urnes per part de la nostra ciutadania, sinó també fora de Santa Coloma, on som exemples, entre d'altres, en polítiques d'igualtat, de rehabilitació d'habitatges, en polítiques socials i fins i tot en polítiques de desenvolupament econòmic absolutament innovadores. En definitiva, una forma de fer que posa les persones en el centre d'atenció de les polítiques públiques. Dit això, crec sincerament que aquest mandat ens ofereix una oportunitat a tots i a totes per abastir ponts i treballar des de la serenitat i el diàleg sincer, malgrat que existeixen algunes diferències substancials en els nostres respectius models d'entendre la societat. Avui 17 dones i homes que encarnem a la perfecció una Santa Coloma implicada i plural, els valors progressistes i el compromís a la ciutat han pres possessió de les seves actes com a regidores i regidors i han optat per avalar la decisió ciutadana de fer a la Núria alcaldessa. Puc garantir-vos que treballarem de valent per a continuar aconseguint que a poc s'estigui canviant el món des de Santa Coloma. Així doncs, la Núria esdevé avui de nou l'alcaldessa de la corporació, l'alcaldessa de la ciutat, que s'acabarà de concretar amb l'aprovació del cartipàs d'aquí uns dies. Comencem 4 anys de desafiaments i il·lusió i, en les seves paraules, 1.460 dies més de compromís i de dedicació a Santa Coloma de Gramenet. L'amplíssima majoria aconseguida amb 10 forces polítiques en competència és d'un mèrit enorme en aquests dies i ens fa atesorar una responsabilitat majúscula. Treballarem des de l'agraïment i la humilitat per no decebre la confiança atorgada per als ciutadans colomencs i les ciutadanes colomenques. Seran 4 anys de projectes ambiciosos i il·lusionants. La FIBA, el Centre d'Aigües Termals de Can Sam, la concreció del passatge de la Salzareda, que per cert s'adjudica a l'1 de juliol i no està aturat. Projectes transcendents de futur que contribuiran a continuar fent de Santa Coloma un lloc cada dia millor. Lluites com les que mantenim en favor de les polítiques socials, la creació de llocs de treball, la cura de l'espai públic o la seguretat ciutadana. Lluites quotidianes, que són cabdals per a una ciutat com la nostra. Per això volem que aquests 4 anys es desenvolupin de la mà del lideratge de la Núria com a alcaldessa, una figura que queda definitivament clar, representa com ningú altre els valors de la socialdemocràcia, però que transcendeix sigles i etiquetes, defensora de la justícia social, els valors progressistes i la igualtat, una feminista convençuda, una figura clau per a moltíssimes persones per la seva clarividència, capacitat i dedicació, un exemple com a referent polític i com a amiga. És per això un plaer i un honor que el PSC l'hagi proposat avui en nom de tota la ciutadania que ha avalat el nostre projecte, perquè continuï presidint la nostra corporació. El grup socialista se sent enormement orgullós de tenir-la al capdavant liderant el nostre projecte, que no vol sinó treballar des del cor i l'ànima perquè Santa Coloma, la nostra ciutat, intensa, viva i sense igual, segueixi esdevenint un lloc cada vegada millor. Moltíssimes gràcies. Ara li demano a doña Núria Parlon Gil
acceptar el càrrec electe d'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet. A continuació, la meva companya Jureu, prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa d'aquest Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho fet amb respecte a tots els convenis i les convenis de l'Estat. Bon dia a tots i a totes. Com és habitual amb les preses de posició, ara el que farem serà otorgar el pin de la corporació a tots els regidors i regidores, els nous que s'incorporen i també els que ja ho eren. Per tant, us anirem cridant per ordre alfabètic, oi que sí? Som-hi. Andrades Tineo, Maria Dolores. Atienza Martínez Antonio. Calzado Pastor Joan. Cano Moreno Pedro Luis. Clavera y Catalán Salvador. Duarte Aparicio María. Español y Cornet Gemma. Ferrer Escobar, Bárbara. Furnés Martínez, Jonathan. González Sáez, Mireia. Grajera Velaz Dimas. Jiménez González María Petra. La Roya Gordo, Nuria. Moreno Jorge, Ana Belén.
Montero Cos, Lidia. Núñez y Amela, Samuel. Padilla Martín, Miguel. Pados Amat, Blanca. Rodilla García, Álvaro. Rodríguez Palacios, José Antonio. Salgado Marcilla, Daniel. Sánchez Tellez, Jesús. Santa Lucía Rubio, Soraya. Serrano Ortín, Esteban. Suárez Pizarro, Antonio. Salvador Tobar Funes. Nuria Parlón Gil. De nou, bon dia a tothom. Encara que això sigui una presa de possessió i de constitució a la corporació, que alguns ja fa uns anys que la fem, tenim el neguit de l'emoció de la importància del dia d'avui. Importància a la nostra ciutat i importància al conjunt dels ajuntaments del conjunt d'Espanya que avui es constitueixen, a no ser que hagin tingut algun procediment d'al·legació. Permeteu-me que saludi a persones que estan aquí, que ens acompanyen i que crec que mereixen el reconeixement no només perquè estiguin en aquesta presa de possessió, sinó per la feina que ens ajuden a fer durant els 365 dies de l'any, del conjunt de mandats, anys, mandats, dies, mesos, perquè la nostra ciutat funcioni i funcioni bé. Per una banda tenim a la defensora de la ciutadania, a la Pepa. També tenim el diputat al Parlament de Catalunya, el Raúl Moreno, a la Lídia Guinart, al Congrés, que fan una tasca molt important, a l'Antoni Foguer, que va ser regidor d'aquest Ajuntament i que també va ser president de la Diputació, una institució molt important per la millora de la nostra ciutat, a la que va ser la nostra alcaldessa, la Manuela de Madre, que va encapçalar part d'un projecte de progrés i de transformació que a dia d'avui seguim. No em vull deixar d'anomenar el Marcel Pazos, cap de l'ABP de Mossos d'Esquadra, al señor Antonio Rius, inspector de la Policía Nacional, al señor José Miguel Foronda, capitán de la Guardia Civil, y al nuestro intendente mayor, al Roberto Jorge, a los cuales les quiero agradecer la labor que hacen en Santa Coloma de Gramenet para defender algo tan importante y tan democrático como es la seguridad pública. Presidente de la FACRAN, presidenta de la Coordinadora de Dones, responsable del campus de la alimentación,
president de la Fundació de l'Esperit Sant, familiars dels regidors i les regidores que avui tenim el mandat democràtic de treballar des de la discrepància, però també des del consens, quan sigui necessari, i sempre és més necessari que no s'obre, per transformar i millorar la nostra ciutat. També un agraïment als regidors i regidores que no continuen i que estan avui aquí i que han fet una tasca fonamental dintre del meu grup polític, la Carme Arana, amb la qual continuarem fent moltes activitats. També al Diego Arroyo, al Jordi Mas, que ha pensat i transformat urbanísticament part del projecte de futur de la nostra ciutat, moltes vegades no ben comprès, però que sí que continuarem amb ell al capdavant, al Luis Fuentes i també a l'Alexandra Sevilla, que ha estat una companya nostra i amb la qual, malgrat les discrepàncies i les diferències que hem tingut i que són sanes a la democràcia, ha estat un plaer haver coincidit amb ella en aquest mandat, tant aquí com a la Diputació de Barcelona. I no em vull deixar... No em vull deixar en aquests reconeixements als representants de les seccions sindicals de la Junta de Personal, que són els màxims exponents dels treballadors i treballadores d'aquest Ajuntament, que fan una tasca ingent perquè tots els serveis públics de la nostra ciutat i que prestem a vegades en discussió amb altres administracions públiques siguin de la millor qualitat possible. I tampoc em vull deixar al mossèn Miguel Àngel, perquè amb ell hem compartit algun que altre rumiatge a Montserrat, i això també forma part de la meva experiència vital. I no em puc deixar ni a la meva mare ni a la meva germana, que avui estan aquí, i part del que sóc els hi haig d'agrair amb elles i a la meva família, al meu pare, a la meva filla, al meu company i també al meu avi, que no em va poder votar perquè va morir. Però part del que sóc i part dels valors que intento transmetre a la meva família, que intento impregnar la meva acció quotidiana. Ningú no és purament coherent, però sí intentem tenir aquelles conviccions que ens venen de les arrels, que ens venen de la base, que ens fan créixer com a persones. A ell també li vull dedicar aquesta presa de possessió, per tot el que ha significat a la meva vida, pel que va ser la seva lluita al costat de la meva àvia, la Sole, i pel que... Els que avui estem aquí amb les nostres responsabilitats com a càrrecs electes tenim molt que agraeixer a aquesta gran generació de persones treballadores, homes i dones, que van aconseguir que avui en aquesta sala de plens ens puguem expressar lliure i democràticament, sempre des del respecte a les lleis i a les institucions, perquè no pot ser d'una altra manera. Dicho esto... Tengo palabras de gratitud para todas aquellas personas que nos han dado esta amplia confianza para seguir gobernando y transformando nuestra ciudad. Palabras de gratitud también para aquellas personas que han ejercido su derecho democrático al voto y no han optado por la acción del Partido Socialista ni porque yo sea la alcaldesa de Santa Coloma. Y también para aquellas personas que no se han manifestado en las urnas y han optado por la abstención. Para ellas también debemos gobernar. Estos han sido 4 años, escuchaba antes Dimas que decía que quería que corriese mucho el reloj para que pasaran rápido los 4 años. Los que estamos gobernando no podemos tener nunca esa sensación porque los 4 años se nos hacen muy cortos. Nosotros aprobamos un plan de actuación municipal que hemos cumplido en un 92% y en un 12% de las acciones, les recordaba la del Paseo de la Salsareda, están en marcha y se van a llevar a cabo. Y nos ha faltado tiempo. Y nos ha faltado tiempo, y nos han faltado recursos, y nos ha faltado complicidad, como bien recordaba hace un momento Esteban Serrano, de otras administraciones públicas, precisamente para poder garantizar algo que es la base fundamental del proyecto político que represento, que es la cohesión social, la igualdad de oportunidades y sobre todo el derecho a que cada persona, independientemente de su condición, de sus ideas, de cómo defina su identidad y en cuántos ejes la defina, tenga en Santa Coloma una oportunidad digna para vivir con la calidad de vida que todos los ciudadanos y ciudadanas merecen. Nuestro proyecto va a ser continuista y conservador
en base a aquello que es fundamental para las personas trabajadoras, conservar sus derechos, conservar sus oportunidades, continuar transformando la ciudad. Gobernar y definir el bien común y el interés general no es nada fácil. No es nada fácil porque cada uno de nosotros a lo largo de la vida pasamos por circunstancias diversas. Y no es lo mismo ser un joven, una joven que quiere estudiar, que necesita emanciparse, que ser una familia con hijos o con hijas, o que ser una persona que está entrando en su etapa de jubilación, que es una señora, un señor, que puede estar viudo, que puede estar viuda, que tiene una baja pensión, que tiene que hacer frente a una situación de dependencia. Las situaciones son múltiples y variadas en una ciudad plural y compleja como es Santa Coloma de Gramenet. Y definir el interés general, a mi juicio, pasa precisamente por ser capaces de pactar la hoja de ruta. Hace 4 años la pactamos, el Plan de Actuación Municipal, con todas aquellas personas y entidades de nuestra ciudad a las que luego les voy a dedicar un apartado, porque es justo y hay que hacerlo, porque son fundamentales para todo lo que hemos podido hacer. Y a partir de ese pacto y de ese contrato social, los que somos contractualistas, tenemos que cumplir aquello que nos hemos comprometido a hacer. Y en el momento en el que no lo podamos hacer, debemos justificar el por qué no lo hemos hecho. Esa es la esencia fundamental de la democracia. Luego nos podemos discutir políticamente por cuestiones mayores, por cuestiones de Estado, por cuestiones que no vienen al fin de lo que es la transformación de una ciudad. Pero cuando estamos al frente de una transformación de una ciudad, a la hora de definir su interés general, debemos preocuparnos porque si queremos mejores servicios, no le podemos decir a la ciudadanía que nosotros o nosotras vamos a bajar los impuestos, porque los estaríamos mintiendo y los estaríamos engañando. Porque si creemos en la representación democrática de los ciudadanos y las ciudadanas, hemos de trabajar cumpliendo el marco legal. Y si no nos gusta, tener las mayorías suficientes para cambiarlo, pero no para incumplirlo. Si queremos seguir transformando la ciudad de Santa Coloma de Gramenet, necesariamente tendremos que llegar a algunos consensos de ciudad. Por supuesto que sí, porque si no, no se avanza, porque si no, no se transforma, porque si no, damos un muy mal mensaje al conjunto de ciudadanos y ciudadanas que ven a políticos y a políticas peleándose y discutiendo por intereses partidistas, mientras ellos acarrean con sus problemas, y no solo con sus problemas, sino con sus anhelos y con sus sueños. Nosotros y nosotras, en este mandato municipal, que ahora vamos a empezar a definir, vamos a tener 4 grandes objetivos. Durant la campanya ho he anat expressant, ho he anat dient. Nosaltres, en aquests 4 anys, s'ha aconseguit, en certa forma, per una millora tímida de l'economia, però real, que es redueixi l'atur a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. La reducció de l'atur és una prioritat absoluta pel govern municipal. Evidentment, nosaltres no tenim la competència exclusiva per poder-ho fer, però sí amb altres administracions públiques i amb el compromís dels nostres recursos, ja sigui Gram Impuls, ja sigui tots els serveis que podem tirar endavant amb la dinamització de l'economia, del nostre comerç de proximitat, la creació de feina ha de ser un objectiu fonamental. En aquest procés de creació de feina tenim un biaix que afecta clarament a les dones. D'aquí que impulsem projectes destinats a generar ocupació, com serà el centre, el nou centre de polítiques actives amb la rehabilitació de l'antic Hospital de l'Esperit Sant i també el projecte d'economia, creació de feina i innovació de la CIVA. Crear ocupació és una prioritat. De redistribuir recursos públics a través de la càrrega fiscal dels impostos per garantir bons serveis, carrers nets, carrers cuidats, bona seguretat, atenció a la ciutadania, implicació en els nostres barris. Això és una necessitat que a totes les ciutats hi és present. Moltes vegades, els que venim del món teòric, el món de la ciència política, com és el meu cas, llegim molt de com s'ha de transformar una ciutat, com ha d'avançar una ciutat, però després, quan aterres a la realitat, es trobes que els veïns volen millor il·luminació en els seus carrers, més neteja, més seguretat i millors serveis al llarg de la vida. Això ho pot fer un ajuntament sol? Ho pot fer un govern sol? No. Ni amb majoria absoluta, ni amb coalicions de govern, si s'escau, i es fan. S'ha de fer amb la complicitat de tothom. I la complicitat de tothom vol dir també saber definir quines són les responsabilitats de tothom i ponderar-les. És responsabilitat del govern lluitar
perquè Santa Coloma continuï transformant-se i continuï millorant, per descomptat. És responsabilitat de la Generalitat de Catalunya acompanyar al govern local, als governs locals, a que això sigui possible, millorant les polítiques d'ocupació, millorant l'educació pública, millorant la sanitat, ajudant-nos a tenir un model de seguretat integral perquè els nostres barris no es degradin, perquè en els nostres barris no avancin determinats plantejaments racistes i xenòfobos que res tenen a veure amb l'activitat delictiva, sinó amb altres qüestions d'extrema gravetat que haurem d'abordar també des de la força del municipalisme i des de la força de fer política des de lo local. Les entitats ciutadanes tenen un paper clau i l'han tingut durant tot aquest mandat, en mandats anteriors i al llarg de la història democràtica de la nostra vila. Moviment associatiu, moviment veïnal, el moviment de les dones, el moviment de la discapacitat, qualsevol entitat esportiva i cultural, social del tercer sector, ha contribuït de manera clara a la transformació de Santa Coloma i no podríem entendre la ciutat sense su implicació i sense su participació. Creació d'empleo, mejorar el espacio público, garantizar la seguridad en un sentido integral, porque seguridad es orden, seguridad es democracia. Y seguir trabajando, porque en nuestra ciudad cualquier persona tenga oportunidades, es el compromiso que hoy yo tomo verbalmente aquí, en esta sala de plenos, con todas aquellas personas que nos estáis viendo por streaming, con las que esteu a la sala y con las que están en la sala contigua, delante de las personas que conozco, delante de mi familia. ¿Com ho farem? Com sempre, amb dedicació, amb feina constant, escoltant a la ciutadania, escoltant també a l'oposició, treballant, respectant escrupolosament el marc legal, canviant-lo i fent la nostra activitat política aquí a l'Ajuntament i també a través dels nostres representants a d'altres institucions per canviar allò que considerem injust. Sempre amb la mà estesa al conjunt de ciutadans i ciutadanes, perquè Santa Coloma ni li pertany a l'alcaldessa per molta majoria absoluta que tingui, ni els regidors que l'acompanyen del Partit Socialista, ni tan sols els regidors de l'oposició que estem aquí. Nosaltres simplement som representants del conjunt de la ciutadania, d'un poble que no és homogeni, que és plural, que està ple de contrastos. I nosaltres podem somiar, podem anhelar canvis, però sempre amb els peus a terra i amb el respecte, com deia, escrupolós a les normes que ens vinculen i ens regulen a tots i a totes. I així ho farem. I ho farem de la mà de tots vosaltres, lluitant també per canviar les formes de fer política. No és fàcil, perquè els que estem gestionant, com deia, ens falta temps. I ens agradaria a vegades fer millor la relació amb l'oposició i ens agradaria poder debatre més, farem els esforços perquè així sigui. Tant amb l'oposició que està dintre de l'Ajuntament com amb l'oposició que també existeix i que no està dintre de l'Ajuntament i amb aquells, reitero, i aquelles que no han votat, que no s'han expressat. Per ells i per elles també hem de governar, per ells i per elles també hem de construir una Santa Coloma millor. Projectes estratègics de futur. Veig a la Carme Vidal, amb el campus de l'alimentació, un projecte universitari que està posant a la nostra ciutat no només en valor dintre, o s'està fent valdre dintre de l'àrea metropolitana, sinó que és un projecte estratègic de futur. Petites coses que ens poden fer felices a les dues, ara que la veig aquí. Doncs que hem recuperat els juliols, que aquest enguany tindrem juliols a Santa Coloma de Gramenet. I això és un tema menor, és una cosa petita, però és molt important, tant o més important que quan fem la urbanització d'un carrer, perquè no podrem garantir un futur digne i resilient als nostres ciutadans i ciutadanes si no els formem amb l'esperit crític que abans apuntava la Núria Larroya, un esperit crític que passa sempre per les oportunitats de formació. Formació que ahir també teníem el goig de poder lliurar als graduats de secundària a moltes persones de la nostra ciutat que s'han format en el centre de formació del Fondo, amb 20 anys de dedicació i de feina dels docents, d'homes i dones, a vegades silenciats, que ajuden precisament a construir aquesta societat fonamentada en els valors i en la justícia i sobretot amb l'empatia i la bona entesa. Professors, professores,
metges, infermeres, tothom hi suma, tothom hi contribueix a millorar la nostra realitat, la nostra ciutat. A tots ells els tindrem en compte, a tots ells els acompanyarem i a totes elles a que millorin les seves condicions, reclamant a d'altres administracions, ja sigui l'autonòmica, ja sigui l'estatal, per millorar la qualitat de vida. Mai ens han tremolat les cames. Mai ens han tremolat les cames en aquesta ciutat per fer unitat d'acció per defensar els nostres interessos. La molt alta tensió, tant ens donava qui l'hagués aprovat en el govern d'Espanya. Nosaltres defensàvem els interessos de la ciutat i així ho farem sempre. Això sí, des del respecte, insisteixo, escrupolós a les normes que ens regulen a tots i a totes, perquè no hi ha llibertat sense respecte a les normes i a les lleis. I això ho hem de tenir molt clar, sobretot aquelles persones que concorrem a les urnes d'acord amb aquestes normes per representar els ciutadans i a les ciutadanes. Moltíssimes gràcies a tots i totes per l'atenció que m'heu prestat en aquest discurs de presa de possessió. És un dia molt especial, com deia, per a tots els ajuntaments d'Espanya, per als ajuntaments aquí en Catalunya. Nos queda mucho trabajo por delante, se nos hará corto el tiempo, pero vamos a estar siempre con los pies en el suelo y también soñando con una Santa Coloma mejor que entre todos y todas podemos construir. Como ya es habitual desde la anterior toma de posesión, intentamos acabar con música, porque a la vida le hemos de poner música, incluso en los momentos más difíciles. Entonces yo ahora dejaré de hablar y ahí nos podremos ir levantando, podremos ir interaccionando, saludándonos, felicitándonos, comentando, con una música de fondo que será la de La vida es bella. Gracias a todos y todas. Ya sé, perfecto.